Bon vespre, Aidó. Com veieu, jo de moment ja m'he posat aquesta tiara medieval per ambientar-me un poc en aquesta època Beníssim. De l'edat mitjana que estem aquí a Eivissa. Però intentaré respondre a la teva pregunta, que què podem trobar aquí, difícil de respondre, perquè hi ha tantes coses, ho intentem. Per una banda, tenim el mercadet amb més de 150 paradetes, que envaeix tota la ciutat emmurallada del Vilar, i enguany també, com a novetat, arriba ja algunes paradetes al passeig de Barra de Rei. Però aquest mercadet estarà ambientat també amb activitats de tot tipus, danses, espectacles itinerants, vaja, tot ambientat en l'edat mitjana. I aquesta tiara que jo porto les fa a mà Nayou, no m'he equivocat. No l'has equivocat, no. Que com les fas? Explica-m'ho. Pues tot ho faig de manera artesanal. Ja ho faig des de flor fresca, flor natural deshidratada, com aquest tipus d'aquí, flor de paper, de goma eva, de molts tipus de materials. Unes tiares que ja portaven les princeses de l'edat mitjana, no? Inclús a les llegendes d'abans de l'edat mitjana hi ha les dones nobles per distingir-se del que és el poble i es coronaven amb flors al cabell. Només les nobles? Ja hi havia aquí... Sí, és ara quan és moda ja... O no, no ara, ja fa uns anys, però sí, a l'edat mitja era per distingir-se els nobles de la gent del poble. I les portaven sempre o les portaven, no sé, en ocasions especials? En ocasions especials. Tiares portaven sempre, però de flors o amb pedres precioses en ocasions especials. I ara tenim aquí una paradeta que està a l'abast de tothom, perquè crec que a més té molt d'èxit, no? Bueno, això esperem. Depèn del lloc, sí. Sobretot així a fires medievals, és clar, és un detall que és molt com medieval. Coronar-te com una princesa d'abans o com una fada, a qui no li agrada? Sí, mira, jo sóc la primera. I Victòria, us recordem que aquesta fira medieval compleix enguany l'edició número 15 i que se celebra per commemorar la declaració d'Eivissa com a ciutat patrimoni de la humanitat, que va ser allà l'any 1999. Quin lloc millor que aquesta ciutat emmurallada, patrimoni de la humanitat de dalt Vila. I aquí estem amb en Javi, de la Rana Encantada. ¿Por qué la Rana Encantada? Explícamelo. Pues porque supone que dan suerte, ¿no? Entonces es un sonido que están hechas de madera de palmera, entonces encantada es porque hace el sonido original de la rana. Se hace de madera de palmera de modo artesanal. Se hace con una caja de resonancia, que es por lo que suena tan fuerte. Y como esta tiene una caja de resonancia más pequeñita, pues suena más agudito. Mira qué diferente. Claro. Y veo que vas totalmente ambientado tú. Sí, venías claro. de caballero medieval. Claro, claro, aquí ambientado para el mercado medieval, para la situación. Y eso para él también. ¿Qué más tienes por aquí? Pues nada, todos los animales hacen ese sonido. Y todos hacen, por ejemplo, el búho, el delfín, el grillo. Victoria, ya da todo, ¿eh? Me preguntan si lo haces todo tú. Lo hace mi compañero, sí, a mano. Ah, ¿y cuánto puedes tardar a lo mejor en hacer una ranita de estas? Pues no se mira mucho el tiempo, porque si no, no lo haríamos. Entonces, bueno, lo que duremos, mientras quede bien. Y al Javi, Victoria, ve de Lleó, y ve aquí a posar la seva paradeta en aquest mercat medieval d'Eivissa, que recordem també és una de les cites més importants, si no la més important, de cita festiva més important d'aquí, de la ciutat d'Eivissa. I aquí en trobem a una valenciana que ja porta molts anys venint aquí a aquesta fira. Només dos anys. I què és el que tenim per aquí? Perquè fa una oloreta, tot això. Pues sí, mira, són virutes de madera que ho fem nosaltres. Bueno, què te parla el castell... Parla valencià. Vale. O castellà. Vale, pues són virutes de madera perfumades. Ho tenim nosaltres, després portem uns oliets que li suposem, sol durar uns 3 o 4 mesos i va molt bé. Podem posar els armaris, quarto de bany, com ambientar pel cotxe, o molt bé, posar-ho. I us podem assegurar que fa una oloreta tot això, coco, llimona, excel·lent. Victòria, com veieu, digue'm. Quant de dies està aquesta fira? Fins diumenge. S'ha inaugurat avui a les 6 de la tarda, o sigui que portem, l'estem gairebé inaugurant naltros ara, portem pocs minuts de fira medieval i la podrem visitar els eivissencs i els turistes que tenim també per aquí l'illa fins al pròxim diumenge. Fantàstic. I això, i naltros tornarem d'aquí a una estoneta per mostrar-vos més coses que es poden trobar en aquesta fira medieval d'Eivissa.